La Guàrdia Urbana entra en aquest local de venda d'articles de record a Ciutat Vella. L'establiment incompleix l'ordenança de paisatge urbà que no permet l'exposició dels productes a les façanes de l'establiment. Lo que es la entrada forma parte de la fachada. La entrada pues, está ahí, pero está que me antes también que un factor de riesgo. Está ahí tu carrer. No, caballero, no es así. Per això, els agents procedeixen al decomís del material i obren un expedient sancionador, una operació que es repeteix en un dels locals del costat. El que hem fet ara és retirar tot aquell material que està en els brancals de l'accés a la tenda i amb les façanes. I un cop els serveis jurídics finalitzin el procediment, dictaminaran què es fa amb aquest. Aquesta acció s'enmarca dins del pla de reforç de la inspecció que va posar en marxa a Barcelona el passat desembre i que ha incorporat 62 efectius. Aquest reforç ha permès fins ara precintar 5 locals a Sagrada Família. Els establiments, amb llicència de basar, sobrepassaven el 20% autoritzat de venda d'articles de record. En total s'han inspeccionat 34 establiments a Ciutat Vella i l'Eixample i s'han obert 41 procediments. L'autoritat és fonamental i nosaltres volem que aquest principi d'autoritat a Barcelona sigui respectat de partida, no com una conseqüència finalment de la nostra actuació, sinó perquè tothom està convençut que veritablement s'exerceix quan algú incompleix la llei. La inspecció municipal també treballa per fer complir l'ordenança de terrasses. En aquests dos mesos se n'han inspeccionat prop d'un miler i s'han obert 73 expedients sancionadors.